Ei, amics i amigues, avui us proposo que fem junts una de les meves activitats preferides. Endevina, endevinalla, tic-tac, tic-tac. Menjar paella? No, cuinar paella! I després menjar-nos-la, esclar. Avui cuinem junts la paella del Delta. Ja sabeu que la paella és un dels àpats que més m'agrada del món mundial. I a més és un plat originari del Delta. Bé, la realitat és que els historiadors no es posen d'acord en qui va inventar realment la paella. El que sí que sabem és que a cada racó de la nostra costa mediterrània on es conrea arròs tenim la nostra pròpia recepta de paella. Totes fetes amb els aliments de la terra i de la temporada de l'any. Perquè tan-ta-ta-txan! La paella és un dels plats més deliciosos de la dieta mediterrània i també de la nostra cuina d'aprofitament. Així que avui cuinarem la paella típica del meu Delta de l'Ebre. Voleu saber quins ingredients porta? Som-hi! Per fer una bona paella del Delta necessitarem, d'una banda, aliments del mar. Tenim l'anguila, que és típica del Delta, els musclos, calamars i també llagostins i crancs. Se'm fa la boca aigua! Compte, no cal posar-ho tot. Al mercat ens ajudaran a comprar el millor peix de temporada. De la terra posarem ànec del Delta o pollastre. I vegetals, molts vegetals, que donen bon gust, frescor i fibra. Tomàquet, pebrot vermell, mongeta verda, ceba, all, pèsols... Ep, i l'ingredient més important, el secret de les millors paelles. L'arròs amb denominació d'origen protegida Delta de l'Ebre. Com l'arròs montsià, bomba o extra, el gust del xef. També emprarem el brou de carn o peix, un bon oli d'oliva verge extra i els condiments, com la sal, el pebre... Apa, comencem a cuinar! Cuinar pot ser un joc molt divertit. Preparem els aliments, els manipulem, els tastem... Nyam, nyam! Però hem d'anar amb una mica de compte i, sobretot, fer cas als adults quan estem a la cuina. Les mans ben netes i polidetes. Els ganivets pel mànec i amb molta cura. Els aliments no els maltractem. Amb el forn obert o el foc encès, mans a l'esquena. Residus al mínim, així practiquem la cuina d'aprofitament. I cada rebuig al seu envàs de reciclatge. Ara que ja ho tenim tot llest, anem per feina. Posem la paella al foc, tirem l'oli i quan estigui ben calent, afegim el pollastre o la carn i els peixos, ben nets i salats. Quan estigui tot enrossit, ho traiem del foc i aprofitem la mateixa paella per fer el sofregit. Aboquem unes cullerades de tomàquet natural, la ceba i el pebrot. Remenem, parem, remenem, parem... Remenem i així anem preparant un sofregit ben cuit. Atenció, moment arròs! Com sabem la quantitat d'arròs? Nosaltres fem servir un gotet com aquest per cada comensal, que equival a 100 grams. Donem voltes... Mentrestant, el brou bull a la cassola. I quan ha passat un minut de voltes, afegim el brou, fumet o aigua i mirem com fa. Xup-xup, xup-xup. Això és molt important, cuiners. Per cada gotet d'arròs fem servir dos gotets de líquid, brou, fumet o aigua. Deixem 5 minuts a foc viu i uns 10 minuts a foc baix. De tant en tant, mirem si li pot faltar una micona més de brou o líquid. I apa, ara només hem de deixar reposar uns 5 minuts més. Ai, quins nervis! La millor part de cuinar és menjar el que has cuinat. I més si els savis confirmen que la paella és un plat molt, molt, molt saludable. Perquè, si seguim el criteri dels nutricionistes que van crear el plat saludable, en un plat de paella comprovem que tenim una proporció equilibrada de cereals com l'arròs, la proteïna que ens dona el peix o la carn, i vegetals. I si l'acompanyem amb una bona amanida i fruita, eureka! Tenim un superàpat per a tota la família. I ara sí que arriba la meva part preferida, menjar la paella del Delta. Renoi, ens ha sortit deliciosa! Fins a un altre, amics i amigues! Si no vols perdre't els meus vídeos i de pas ensenyar als teus pares a cuinar-te plats deliciosos de veritat, recomana els que facin clic per subscriure's al canal d'Arròs Montsià.